Sau, des de la revista Enderroc, pensem que és una de les bandes més importants de la dècada dels 90. Van ser importants pels discos que van fer, que van gravar, per les cançons que han deixat a la memòria de tothom, i per tant és un grup que forma part de la memòria col·lectiva. Tothom és capaç de cantar El boig per tu, o de sentir-la, El tren de mitjanit. Hi ha moltes cançons que ja formen part de del patrimoni musical del país. I com a revista musical Enderroc ens semblava, igual com fa qualsevol país normal, o com fan les revistes britàniques, que era fer un tribut a Sau. Recordar la figura d'aquest grup, el mite del seu cantant, i fer-ho amb les bandes noves. It's cold all the time. Estic aquí, només ho faig per tu.